Dijous passat vam estar observant les jornades d'emprenedoria que fa l'Institut Jaume I sobre com podem gestionar les emocions i com podem entendre-les millor. Vam fer un taller anomenat Guanyar sense discutir i vam entrevistar Susana Espinal. Em dic Susana Espinal. De què tracta la teva emprenedoria? Doncs el meu taller tracta sobre com parlar, com establir una conversa amb un altre sense agressivitat, és a dir, arribar a acords d'una manera assertiva, tranquil·la, generant vincle i connexió amb els altres. Per què es diu així el teu taller? El meu taller es diu Guanyar sense discutir perquè la idea és donar eines perquè detectin quins tipus o quins estils de comunicació poden utilitzar quan estan parlant amb algú altre perquè hi hagi connexió i acords o vincle. Per què heu fet aquest taller? Aquests tallers formen part d'una jornada d'emprenedoria per a la gent que fa graus de cicle mitjà o cicle superior i la idea és donar eines que estan al marge una miqueta dels decrets educatius perquè tinguin una altra visió i puguin aplicar-ho al seu proper futur laboral. Quin és el vostre objectiu amb aquest taller? L'objectiu és, sobretot, que surtin amb 2 o 3 eines que puguin permetre o bé parlar amb assertivitat, un comportament assertiu, o puguin detectar l'assertivitat o l'agressivitat en els altres. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, un plaer.